Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Avui us porto el wrap-up de setembre, que com ja sou veterans i ja ho sabeu, això és el balanç de lectures del mes de setembre. Aquest mes, com sempre, realment he llegit una miqueta de tot i m'he emportat algunes sorpreses bastant bones. En primer lloc, puc dir amb orgull que aquest mes he acabat La dama de blanco de Wilkie Collins. Aquest llibre, que com veieu és una mica gruixut, m'ha costat moltíssim acabar. Vaig estar mesos llegint-lo i per fi ara al setembre l'he acabat. Es tracta d'un clàssic de misteri en el que un pintor s'enamora d'una jove heredera que s'ha de casar amb un altre home que només la vol per la seva herència. En el llibre, doncs, hi haurà tot un lío, que hi ha aquesta persona, aquest personatge fosc que es vol casar amb aquesta noia i que farà el que faci falta per cobrar l'herència. Començaré dient el que m'ha semblat pitjor, que és massa llarg. El llibre està escrit a través de testimonis que reconstrueixen una mica el que ha passat, per tant tenim molts punts de vista diferents. Hi ha vegades en què repassem un mateix fet des de diferents punts de vista i al final es fa una miqueta pesat. A més, cada personatge dona una visió super detallada de lo que ha passat i a vegades és com una mica feixuc de llegir. Tot i així, però, com podeu veure, la manera de narrar la història doncs és molt original i suposo que pel moment encara ho va ser més. A sobre, en aquest llibre hi ha un dels grans dolents de la literatura i del que jo me'n recordaré sempre, que és el Conde Fosco, del que no us vull dir gaire, però només us dic que no és aquest home que es vol casar amb la jove heretera, però és una altra figura així fosca, un personatge que està constantment maquinant, movent fils per aconseguir els seus propis fins. Però que és el típic dolent que ens encanta i del qual t'enamores. A part d'aquest personatge, vull destacar el de la germana, perquè és una figura que és com tradicionalment femenina, però se li dona una autonomia i una força que m'ha semblat molt refrescant. Per contra, els dos enamorats, la veritat és que m'han donat una miqueta igual. Però bé, en general ha sigut una lectura molt interessant, m'ha agradat veure aquest precursor del gènere i em sembla que és important conèixer-lo. Després vaig voler participar al Setembre Distòpic, organitzat per l'Eixa 84, no sabia si tindria molt temps o no i llavors vaig triar un llibre curtet. Per cert, si no sabeu de què va el Setembre Distòpic, doncs aneu al compte de l'Anna i veureu que s'ha dedicat a fer uns posts molt interessants sobre les distopies, sobre els subgèneres que hi trobem a dintre i fent recomanacions també, animant a la gent a llegir distopies, a penjar ressenyes i també les ha anat recollint. Com dic, jo vaig triar un llibre curtet, que és Friday Black, de Nana Kwame Adjei Brenya. I disculpeu si he dit el nom malament. És un llibre de relats en què molts dels relats són una distopia així però com molt fluixeta, molt propera i que impacta sobretot per la semblança amb la realitat. Tracten sobretot sobre el tema del racisme però no destaquen només per això, sinó que trobo que l'autor té una prosa molt interessant i que d'un relat a l'altre canvia bastant la cosa. Pots trobar un relat super brutal i ultraviolent, i llavors un relat així com més surrealista. Tot i que les comparacions són odioses, he vist que molta gent parlava de que els recordava Black Mirror, i realment és veritat, té un punt que recorda la sèrie. O sigui que si us agrada la sèrie, jo us animo a que llegiu aquests relats. Això sí, fan esgarrifar perquè són molt actuals i veus que estem simplement a un puntet de que es faci realitat. Després vaig llegir, per fi, Canto jo i la muntanya balla, d'Irene Solà. No esperava que m'acabés agradant tant, tothom en parla, tothom en diu meravelles, i resulta que sí, que tothom tenia raó. És un llibre com molt místic, però també alhora arrelat a la terra, és un llibre molt d'aquí, i també té un punt molt entranyable i tendre. Per mi és un clàssic instantani. El formen escenes, perspectives de diferents personatges que conviuen en un entorn i al final tot està connectat. M'ha fet sentir una cosa molt estranya perquè m'ha fet sentir com que qualsevol cosa, uns bolets, uns núvols, una persona, tot estava connectat i formava part d'aquest univers. I en la meva ressenya a Instagram jo vaig dir que ho comparava amb un videojoc que es diu Everything en el que pot ser absolutament qualsevol cosa, des d'una molècula fins a l'univers sencer. Per això m'ha recordat aquest videojoc, perquè m'ha donat aquesta sensació de que tot està connectat, tots estem units i al final ens uneix aquesta existència pròpia dins de l'univers. No ho sé, potser és cosa meva i m'he ratllat molt, però m'ha donat aquesta sensació. Després vaig llegir també un llibre hiperconegut, que és Normal People, de la Sally Rooney, i és un d'aquells llibres que normalment o l'odies o t'encanta. I resulta que m'ha encantat. Seguim un noi i una noia al principi quan estan acabant l'institut i després durant la seva estada a la universitat. I el seguim a través de diversos anys i la seva relació a través d'aquests anys i com la vida els porta a trobar-se una i altra vegada. M'ha agradat molt, he sentit que els personatges eren molt mundans, que les interaccions eren com molt reals, que es comporten realment com nanos de l'edat que tenen, que prenen decisions que són molt qüestionables i no sempre són morals, però és com molt com la vida mateixa, no? En què no hi ha una decisió correcta o una incorrecta, simplement pues, prens camins i la vida segueix endavant. També m'ha semblat que parlava d'una ansietat vital que segurament hagueu notat si esteu a principis de la vostra vintena i que em sembla que és universal de tota una generació. Per això aquest llibre, si bé pot agradar a tothom, em sembla que és un retrat bastant generacional i que parlarà més a unes persones que a unes altres. Jo personalment m'hi he vist bastant reflectida, ja no per la relació en si que tenen aquests dos,
sinó més aviat per la manera de relacionar-se, per algunes de les problemàtiques que els hi apareixen. A més també es parla sobre qüestions de classe, sobre com ens relacionem, i no sé, en general m'ha semblat un llibre molt complet. Després vaig llegir Dear Laura, de la Gemma Amor, que és una novel·la curta, de terror. Seguim una noia que el seu nòvio va desaparèixer just el dia que començaven a sortir i des d'aquell moment ha estat rebent cartes el dia del seu aniversari. Sembla ser que la persona que es va emportar aquest noi i que segurament el va assassinar està jugant amb ella i cada any li dona una pista però a canvi de que ella faci coses. En el moment que comença el relat, doncs porta anys buscant-lo i estem just en el punt en el que va a trobar aquest home. És una obra bastant pertorbadora, toca temes una mica sensibles, com per exemple, sobretot la pedofília. I la veritat és que esperava alguna cosa més al final, alguna explicació, però no, al final és el final i punto. M'ha quedat una mica curt, no m'ha sorprès. I no ho dic per la llargada del llibre, sinó que simplement pues, esperava que em donés alguna cosa més. Que a vegades, bueno, la vida és així i no hi ha més, no? I ho hem d'acceptar, que és part també de lo que explica el llibre. Però sí que és veritat que esperava una cosa una mica més xocant i no ha sigut això. Després vaig llegir també una altra novel·la curta que es diu True Crime, de la Samantha Kolesnik. I aquesta novel·la sí que és molt pertorbadora, però molt, molt. Seguim una noia que mata la seva mare, que era superabusiva amb ella, i fuig amb el seu germà. I en aquesta fugida doncs, deixen un reguer de cadàvers al seu pas, increïble. A mi m'ha deixat molt mal cos perquè recrea molt en la tortura i en el trauma dels seus personatges, els fa patir fins a límits insospitables, i sí que és veritat que és molt interessant el diàleg intern d'aquesta noia, que reflexiona sobre el seu propi trauma i com aquest l'ha deixat totalment fora de la societat i la porta a fer unes coses que en un altre cas veuríem injustificables totalment, però és que ho veus totalment comprensible que aquesta noia hagi arribat a aquest punt, que és que ja no ha perdut el vincle amb la realitat i amb les persones perquè no forma part de la societat. Per mi ha sigut molt fort, no sé si recomanar-lo o no, perquè ja us dic, l'experiència en si no és agradable. Està molt ben fet, però costa. Després he llegit, per fi, Babel, de R.F. Kuang. Quina preciositat. I a més el tinc firmat. Estic supercontenta. Està firmat. En aquest llibre seguim un noi xinès que tota la seva família ha mort del còlera i quan està a punt ell de seguir-los també a la tomba apareix un professor anglès que el rescata i se l'emporta a Oxford. El té com adoptat, és el seu protegit i l'instrueix en llengües perquè pugui entrar a l'institut de traducció que es diu Babel. El necessiten a ell i a altres com a ell perquè en aquest món la màgia funciona a través del bilingüisme, diríem, entre l'equivalència entre paraules, però és d'adquirir un coneixement de la llengua tan intens que fins i tot somiïs en aquesta llengua, diuen. Per tant, les persones com el Robin, que és mig xinès, mig anglès, tot i que no sabem qui és el seu pare, són molt valuoses per a aquesta institució i per tot l'imperi en general que s'aprofita d'aquests coneixements. Fa servir això per parlar del racisme, del colonialisme i una miqueta també de la classe. I si tinc una queixa és que precisament em sembla massa poc subtil en com tracta aquests temes. Em sembla que havia de refiar-se més dels seus lectors i que s'entendria el que estava explicant perquè és bastant clar, i a més hi estic d'acord, i no anar tant al moralisme i al donar-te cops al cap dient-te mira, aquesta és la tesi i l'has d'entendre. Els personatges tampoc no són gaire profuns perquè encarnen com aquestes postures en el debat. L'únic que té un arc de personatge per mi és el protagonista i tampoc és que sigui superintens, però sí que és veritat que el veiem que és una persona totalment innocent i que mica en mica, quan es va donant de la realitat, es torna una persona com molt amarga. La primera meitat em va agradar més que la segona. La primera, sobretot, veiem aquest estudi de les llengües, hi ha com molta reflexió. Jo aviso que hi ha moltes notes a peu de pàgina, a vegades sembla que estiguis estudiant. A mi m'agrada personalment, però si veieu que això us pot fer pesat, doncs que sapigueu que és la tònica general de tot el llibre. En general m'ha agradat moltíssim, però si destaco coses negatives és que com és una novetat i molta gent estava esperant-la, tampoc us vull dir que sigui perfecta. Perquè després, quan agafes un llibre del que han parlat també, doncs inevitablement tot serà una decepció. Per tant, prefereixo avisar perquè sé que hi ha molt hype amb aquest llibre. Sí, m'ha agradat molt, però òbviament té cosetes doncs, que no acaben de funcionar perquè no és perfecte. Igualment jo sí que el recomano, però us faig aquests avisos. I a més us dic que és un llibre bastant lent i costa entrar-hi. Però bueno, això és Babel i per fi l'he llegit. Després he fet una lectura conjunta de Les Lluminoses, de Lauren Beuke. No us puc dir gaire de què va, perquè part de la gràcia és que estàs perdudíssim les primeres 100 pàgines, potser, però bueno, tenim assassins en sèrie i viatges en el temps. Personalment, el que més m'ha agradat és la protagonista, que és la Kirby, que és una noia super tossuda, molt forta, amb un caràcter així molt marcat, i que m'ha encantat seguir. I també m'agrada molt la dinàmica que té amb un periodista que l'ajuda, tot i que després es prenguin decisions a la història que no he estat d'acord amb elles. I també l'altre personatge que seguim, que és l'assassí en sèrie, que és totalment odiós, però que t'encanta seguir-lo. El tio és escarós, però mola seguir-lo i veure com de despietat pot arribar a ser.
Una cosa que no m'esperava d'aquest llibre és que és bastant brutal a vegades en algunes descripcions, però una coseta més blanca, la veritat, i no, pot arribar a ser bastant bèstia, o sigui, re exagerat i que no pugueu llegir, però simplement no m'esperava. Per dir-vos algun negatiu d'aquest llibre, sí que m'hauria agradat una mica més d'explicació al final de com funcionava o una mica del per què de tot plegat. No tingueu por que la història acaba i té un final clar, però m'interessava saber més sobre la mecànica d'aquests viatges i tot plegat. I finalment he llegit L'altra gent de C.J. Tudor, que he fet a la biblioteca. Seguim un home que ha perdut la seva dona i la seva filla i tothom li diu que estan mortes, però ell sap que això no pot ser, perquè en el moment en què la seva filla estava a casa sent assassinada, la va veure en el cotxe que portava davant en un embús. Llavors ha passat anys buscant la carretera amunt i carretera avall fins que comencen a arribar unes peces que ell pot anar ajuntant per entendre què va passar amb la seva filla. I entrarà en joc doncs, tot de personatges que primer no entenem què hi pinten aquí, però que acabarem jugant un paper i veurem que està tot absolutament connectat. És bastant interessant, és molt fàcil de llegir, els llibres d'aquesta autora sempre tenen capítols com supercurts i molt fàcil d'enganxar-te. Però sí que és veritat que dels que m'he llegit d'ella, que amb aquests són tres, és el que menys m'ha agradat. M'ha semblat una mica recargolat i sí que és veritat que en altres llibres he destacat que els girs m'havien encantat, però penso que en aquest llibre s'embolica la troca una mica perquè sí. A més hi ha elements sobrenaturals, que no és spoiler perquè se sap des del principi, i que esperava que fossin explicats, perquè normalment aquesta autora introdueix coses com sobrenaturals o de terror, però després tenen la seva explicació. I en aquest cas no, en aquest cas realment és un fet paranormal que té lloc. En fi, els llibres de la C.J. Tudor pues, sempre són una manera de donar-li una mica de vidilla a la teva pila de lectura. Però llàstima que aquest no m'hagi agradat tant com els altres. I us recomano abans que llegiu, per exemple, Les xiques de Chapel Croft o L'home de guix, que no pas aquest. Ara em queda per llegir, em sembla, una altra novel·la seva. Treu ara un dels relats. Té també pendent un altre així, tipus thriller. I sí, jo continuaré llegint-la. I fins aquí el balanç de lectures de setembre. Com sempre, em podeu dir a baix als comentaris què destaqueu d'aquest mes de setembre, què heu llegit que us hagi agradat, què heu llegit que igual no us ha agradat gens i que diguis, Marta, ni t'acostis a aquest llibre, sisplau. Estem a punt d'entrar al millor mes de l'any, que és octubre. Comença a fer més fred i el Festival de Cinema de Sitges, i a Halloween, la castanyada i el meu aniversari, hi ha coses que m'encanten. I espero poder-vos portar algun vídeo relacionat amb alguna d'aquestes coses. De moment em despedeixo i ens veiem en el proper vídeo. Apa, siau!